aquí comença el nostre viatge per Holanda i Bèlgica. Estem ja a Amsterdam, no he gravat antes perquè no s'han fet fer un embarque express. No hem pogut ni esperar a la porta, directament no s'han fet passar. I bueno, ara són les 1:20, acabem d'arribar a l'aeroport d'Amsterdam, anem a agafar un tren cap a l'estació central d'Amsterdam i anirem caminant cap al nostre apartament. Així és que anirem a gravant. Ja començam. Bueno, ja hem deixat les coses a l'hotel, hem dinat ja d'un bocadillos, més que res perquè volíem menjar algo ràpid i anar a passejar. I bueno, ara estem en el carrer principal i anem cap al mercat de les flors perquè ho tanquen a les 5 i a l'Idia li feia ganes veure-lo, amb la qual donarem primera visita al mercat de les flors d'Amsterdam. Mira la universitat. ¿Qué pasa, cariño? Es que no sé si quitársela o no quitársela. ¿Qué ha pasado? Que ha diluviado de repente. Dice ¡pum! Lluvia. ¡Pum! Sol. ¡Pum! Lluvia. Se t'he que dir que fa... Què fa? Bona temperatura. Va chirichimi, chirichimi. Sí, bueno, però fa cosa de 2 minuts ha començat a ploure horrible i ara ha aturat. Ara Ja comença a salido. ploure una altra vegada, surt el sol, se'n va... No hace frío. Molt raro tot, però no fa fred, està bastant bé. Així que anem a veure si podem continuar gravant i fent fotos o tindrem que guardar les càmeres una altra vegada. Vale, jo sóc. Bueno, seguim passejant per aquí, per ara la pluja no s'ha donat una tregua i res, la veritat, de temperatura està bastant bé. Anàvem a caminar fins a plaça d'Am i de més. Sí que hem vist que hi ha comerços que estan tancats, sabeu que el dilluns tanquen i bueno, Y hoy es lunes. i hoy és lunes. Però bueno, res, anàvem passejant, la veritat que no s'està agradant bastant, molt cupi. La tienda de los patos. Hi ha tendes de patos per tot. Tendes de patos per tot. No ho entenc. La moda de patos no l'entenc. Però bueno, res. Anem caminant, anem passejant i aniré gravant. Jo sóc. Bueno, estem ara a la plaça d'Am d'Amsterdam i sincerament no s'esperaven més una altra cosa. És una plaça major, però no sé, muy fea, muy sosa. No és que sigui fea, és que és sosa. Sosa és Palau Real i allà teniu la catedral, just allà. Però bueno, nada sorprendente, almenys avui, no sé, està com feita. ¿Qué has demanat, cariño? Unas tortitas, pero no sé dónde tengo que buscarlas. Pues a la casa será. Mira, así que me están haciendo. Sí. Ven.
Es que bueno esto, ¿eh? Qué rico. Está calientito. Té bona pinta, no? Amiguita rica. Bueno, a tot això s'ha de dir que aquest puesto és superviral, que fan ¿Has visto? les tortitas aquestes... Waffles. Com? Waffles. Waffles. Bueno, però ho fan en el moment i tal, i té molt bona pinta. O sigui, és que anem a provar-lo, mentre que caminem un ratito. Ale. Yes. Bueno, ja són les 6 de Sora Baixa. Estem en el barrio Rojo. Ja comencen a sortir les putetes. Las putillas. Totes putes, tio. Totes putes. No se pueden grabar, que se Acaban de sortir com si res. Sí, no poden gravar ni res, però bueno, que sepáis que ya están aquí facturando. Bueno, ara sí que no s'ha agafat la pluja. Però bueno, ni tan mal, no? Eh, Cari? No. Hem anat amb tira-tira, amb els nostres paraigos. Ara tenim que comprar un altre paraigua perquè el de Neridia està hecho una mierda, però bueno. Tan con la calma, que estem de vacances. Ah que sí? Fluyo, fluyo. Hay que fluir. Així és que res, anem a fer una volteta més. Anem a veure si comprem un altre paraigua per Neridia. I a sopar. No sé què soparem, però bueno. Un ramencito. Oh, sí, un ramen. Bueno, després ho mirem. No sé si aniré gravant més, segons la pluja, segons tal, però bueno. Si no, demà. Si no, demà, que no anem d'excursió. Vale. De que te'n rius. Yo tengo hambre, coño, déjame comer. En el final, ramen. Ramencito. No l'han duit, eh? He pagat con el Apple Pay y en el final me l'han duit. Podemos comer. Venga. Bueno, Lidia, ¿qué nos presentas hoy? Pero de verdad, me tienes que grabar con estas pintas. Sí. Venga, va. ¿Qué te has comprado? Enséñanos. Un unboxing. Y te pueden tocar estas. O una sorpresa. ¿Y tú qué crees que te toque? O la primera, o la segunda, o la tercera, o la cuarta, o la sorpresa. Bueno, venga. Ahora no. Menos la amiga y el novio, que eso no. Te tocará el novio. Como me tocó el novio, lo dejo aquí. Miau. A ver. ¿Es el que querías? Mira qué chula. A ver. ¡Qué mona! Mira qué mona. A ver, ¿qué te viene una carta? Tiene una carta de Sakura. Oh, de calidad.